Cròniques edetanes, on el passat cobra vida. Armand Guerra, rescatant de l'oblit un edetà de llegenda. José María Estíbaliz Cabo, que adoptà el pseudònim d'Armand Guerra, fou un destacat intel·lectual llibertari marginat per la historiografia oficial i, per tant, a hores d'ara un desconegut. Gràcies a la recerca de la Fundació Salvador Seguí de València i a Francisco Agramunt, que publicà en el diari Levante dels dies 23 i 30 de desembre de 2001 uns reportatges sobre la seva vida, podem aproximar-nos al coneixement d'aquest interessant llirià oblidat. En la informació que s'ha publicat sobre José María Estíbaliz, hi ha uns errors en la data de naixement i en el segon cognom, que era Cabo i no Calvo. Segons la seva partida de naixement, nasqué a Llíria el dia 4 de febrer de 1886 i era fill de Lluís i de Vicenta, una família d'origen molt humil domiciliada al carrer de Dalt de Gelba. Més endavant, la seva família traslladà la residència a València, on inicià els estudis primaris en l'escola pública. Posteriorment, ingressà en el seminari, però l'abandonà després d'una crisi personal i espiritual. Als 13 anys, començà a treballar en una impremta de València. El 1907, una vaga de tipògrafs el portà a la presó. L'any 1913, abandonà Espanya i es traslladà a París, on entrà en contacte amb la intel·lectualitat anarquista. Allí alternà el treball de corresponsal de premsa amb el de cineasta i el de crític de cine. L'any 1913 ja realitzà una pel·lícula i poc després creà en companyia d'un grup d'anarquistes la cooperativa El Cinema del Poble, amb la intenció de fer pel·lícules que exaltaren els problemes socials de la classe treballadora. Durant la Primera Guerra Mundial, viatjà pels països balcànics i treballà com a corresponsal de guerra per a diversos periòdics francesos i espanyols. L'any 1917, viatjà a Rússia atret per la Revolució i residí un poc més d'un any. De tornada a Espanya, fundà a Madrid l'empresa Cervantes Films per a la producció de les seues pel·lícules. Com a persona inquieta i amb ganes de conèixer, viatjà per Egipte i per diversos països europeus i arribà a parlar correctament 7 llengües. El 1921 s'instal·là a Berlín, on treballà com a corresponsal de premsa, crític de cine, traductor, actor, director i productor de pel·lícules. L'any 1925 centrà el seu interès en el cine sonor i un any després presentà a València per primera vegada aquest nou invent. Durant la Guerra Civil de 1936 i seguint un encàrrec del seu sindicat, la CNT, es convertí en documentalista de guerra i dirigí un equip que rodà en el front nombrosos reportatges sobre el conflicte bèl·lic. També rodà a Pedralba un documental sobre el funcionament del nou sistema de comunisme llibertari que s'hi havia implantat. La seva experiència cinematogràfica i bèl·lica pels diversos fronts de batalla la recollí en les seues memòries, a través de la metralla, que foren publicades el 1937. El febrer de 1939 aconseguí fugir de València i dirigir-se cap a França, on també s'escapà dels camps de concentració que havia organitzat el govern socialista francès per acollir els antifeixistes espanyols. Morí a París al principi de març de 1939 com a conseqüència d'un aneurisma. Cròniques edetanes. El podcast del Camp de Túria.
històries, historietes, embolics i romanços dels nostres pobles. Qui va ser aquell llirià anomenat Armand Guerra? El compromís des de la càmera. Armand Guerra, 1886-1939. Silenci i oblit d'un director de cinema de Llíria. Ens ho conta Toni Llibrer. Introducció de Paco Rosalén. Presenta Joan Belloc. 14 de juny del 2023, a les portes de l'estiu. Són les 7 de la vesprada i l'entrada a l'IES L'Aurona és un formigueig de gent que va i ve, pregunten ací i van cap allà. L'aula de ciutadania de l'Escola d'Adults de Llíria, gestionada per l'incansable Pep Jordà, celebra al Saló d'Actes el final de temporada amb una xerrada sorprenent. L'invitat és Josep Antoni Llibrer Escrits, un historiador medievalista i investigador de la localitat que ha anunciat el rescat de l'oblit d'un insigne llirià, gairebé desconegut actualment. Quan el públic pacient esperava una historieta de moros i cristians, Toni Llibrer, partint d'unes dades publicades per un altre historiador de Llíria, Paco Rosalén, assistent en primera fila, desenvolupar una brillant i extraordinàriament amena, insospitada relació de la biografia i l'obra d'Armand Guerra, amb un públic vibrant i incrèdul de les dades, fotos, mapes i fragments de pel·lícules i textos que Toni Llibrer ens va exposar. Aquest historiador va exhumar des del silenci programat de la postguerra la figura d'un extraordinari llirià, anarquista i artista per parts iguals, que a partir de les seues paraules ha tornat a cobrar vida i a brillar de nou en l'espai de l'Edetània. Sabeu que els meus temes efectivament estan allà per al segle XIII, XIV i XV, però últimament m'interessa molt lo de la reconstrucció de la memòria de la cultura i del patrimoni i pense que esta era una bona oportunitat per donar a conèixer una faceta molt concreta d'este home de Llíria que ha restat pràcticament desconegut fins fa no res. De fet, vull començar per aquesta primera imatge poderosíssima, el famós dictamen de la Comissió sobre la il·legitimitat dels poders actuants el 18 de juliol del 36. Ja sabeu, un gran informe redactat per juristes del règim, per alguns membres de Falange, etc., que veu la llum en febrer del 39, pràcticament a punt d'acabar la guerra, i que suposa deixar per escrit algo que ja se sabia, i és que tot allò que sonara a patrimoni, cultura, política, etc., del progressisme, del món de la república, del món de l'anarquisme, del socialisme, tot això anava a ser esborrat completament, esborrat de manera completa i absoluta. En el dictamen se parla de coses concretes de l'actuació. El règim vol justificar el que ha fet, no vol justificar l'alçament, etc. I clar, ahí entra tota aquesta idea de dir tot això, tota aquesta producció cultural també, ara va quedar fora de la circulació. I el nostre director de Llíria formarà part de tot això que s'ha d'esborrar. De fet, aquesta tasca d'oblidar la memòria ha sigut tan intensa que, en efecte, avui els llirians i les llirianes pràcticament desconeixem això. I, de fet, la tasca ha sigut tan intensa i efectiva que no va ser fins l'any 2006 en què el nostre amic historiador Francesc Rosalén, Paco Rosalén, va publicar en el llibre del 750 aniversari una biografia d'este director que jo fins a aquell moment també desconeixia i que aportava en el seu apartat del Llirians oblidats, aportava la presència d'este home tan interessant que va estar a l'avantguàrdia de l'art, a l'avantguàrdia del periodisme i a l'avantguàrdia del cinema. I a partir d'allò que dir bocabadat de com els llirians
hem tingut això i clar, no ho hem pogut conèixer, no ho hem conegut. Per això deixa la imatge esta perquè, en efecte, s'ha produït, ha sigut efectiva aquesta tasca, no? d'esborrar. Fins i tot, si anem a l'acadèmia i si mirem els manuals cinematogràfics de la història del cinema, redactat per professors espanyols, això són els manuals que s'utilitzen per aprendre història del cinema, i n'he posat ahí uns quants, no trobarem cap comentari, cap esment al nostre director, Armand Guerra, cap. Però si anem a la bibliografia francesa tampoc trobarem cap esment. Si se parla d'una cooperativa en la que ell va participar, però en efecte és que s'ha esborrat de manera completa la seva memòria. Fins i tot en aquells que estan estudiant. No serà fins l'any 1995, i posi així un col·loqui que es va dur a terme a França sobre la relació entre l'anarquisme, el cinema, la cultura, en què ahí se recupera de nou. Així n'hi ha un home que és un valencià que fa algunes pel·lícules en un moment molt determinat. És de veres que així s'equivoquen en algunes coses que se confirmen després, però en efecte hem vist com ha desaparegut el rastre de la persona i de l'obra d'este personatge que anem a veure que és realment important. Ens hem de fer aquesta primera pregunta inicial. Qui era este home? Però vull fer jo una pregunta prèvia. Clar, nosaltres com a llirians podríem dir, tenim el deure de recuperar este home i la seva obra. Podríem dir que hi ha un interès localista, és a dir, com és nostre, com va néixer així, doncs clar, ens afecta, no? Ens interessa especialment. Però jo faig encara una altra pregunta. Cal fer un poc la cosa. Recuperem a este home simplement perquè era de Llíria? O perquè el que feu, la seva tasca, la seva obra periodística, cinematogràfica, és realment interessant, és de qualitat. Si fem una ullada a la bibliografia, podríem semblar que el que ell fa no és interessant. I per això queda fora, diguem, del que és la historiografia de l'art o la historiografia del cinema. Però ara es tracta de que nosaltres pensem, realment el que feu no va ser interessant? Doncs bueno, anem a les fonts, anem directament a la seva obra. Anem a estudiar-lo, anem a conèixer-lo i sobre això ja opinem. I per això està primera pregunta general i aquests dos complementaris. Així posa algunes fotografies d'ell com a actor, ell és actor, ell és periodista, ell és escriptor. Ell ha deixat el famós llibre A través de la metralla, que és tan important, no? I que narra les seues memòries de quan va rodar uns documentals en època de la guerra. Vull dir que és un home polivalent, és com un home del Renaixement que ho feia tot, i veurem, ho feia tot, pràcticament tot, molt bé. I això és la clau. I així no me mou l'estima que un investigador pot tindre per el seu motiu d'estudi, no? Claro, uno acaba estimant el que investiga. No. Vull intentar ser realista i vull intentar ser equànime. No, és que tenim així un personatge que està a l'avantguarda de l'art i del cinema. Per això és important que contem amb. I comencem amb un document que Paco Rosalén va trobar, va fer una tasca important de recerca en el registre civil i va trobar la partida, l'acte de naixement d'este home. De fet, i encara se pot trobar per internet, hi ha referències a Armand Guerra que indiquen que ha nascut a la ciutat de València. I no. Segons la recerca de Paco, així tenim l'acte de naixement en la ciutat de Llíria. Així tenim, número 149, José María Estíbaliz Cabo. Ese és el seu nom. Llegim, nascut el 5 de febrer de 1886, Luis Estíbaliz, natural de Llíria, i és un pare, domiciliado, pues així per a que se veja la lletra, és de l'època tal, domiciliado en la calle Alta de Chelva, número 15. Més abaix posa, el referido niño ha nacido en el domicilio del declarante, que està clar que ha nascut així. I baix parla de sa mare, hijo legítimo del manifestante y de Vicenta Cabo, vecinos de esta villa. Estíbaliz Cabo. També poden trobar a internet que alguns l'anomenen Estíbaliz Calvo. No, així està clar, el document de Paco testimonia, deixa moltes coses clares i s'ha recerca. És important, diguem, hem de partir d'ací, la primera notícia hem de partir d'ací. Però, a més a més, se n'anem al que avui és el carrer de Xelva. Així en el fons està el que anomenem la Finca Verda, este és el camí que directament dins de Llíria i va a la carretera de Pedralba. I este és el carrer de Xelva. Així, on estan aquestes persones que Susi la meva filla, ahí és el número 15 avui. Possiblement la numeració seria diferent. Però veure que ha nascut en aquesta zona tal vegada indica un origen humil de la família. No podem saber res més. Això caldria, potser,
fer una recerca més a nivell prosopogràfic, etc. I ahí, pues els joves investigadors ja se posen ahí, però més o menys tenim inclús el referent. En aquella època, este carrer seria les afores. En l'actualitat continua sent els afores del poble, no? Però era una zona on s'alternaria espais de solar, espais de vivendes, i així va néixer el famós José María Estíbaliz. Tenia un germà major de 4 anys, això ho localitza també Paco Rosalén, un germà major, i una germaneta menor que va morir, i de la que tampoc tenim massa informació. I Armand Guerra, Estíbaliz ens conta que cap als 10 anys la família viu a València. S'ha traslladat de Llíria a València. I que ell és escolanet de l'església de Sant Nicolau. Per tant, viuria en un barri proper a l'església de Sant Nicolau. També conta que acaba en el seminari fent estudis superiors. Ja sabem que el seminari en aquella època era una eixida, precisament per a les famílies humils que no podien, potser, dur endavant els estudis per a un fill, el seminari era una via que permetia dur endavant uns estudis. Potser els pares veren alguna cosa en el xiquet i mira, tu vas per a estudiar al seminari. El que passa és que als 20 anys abandona el seminari i va treballar a una impremta. Tenim la data 1906, ell està treballant en una impremta en la ciutat de València. Però adonem-nos del detall, si està estudiant fins als 20 anys, fa pràcticament els estudis de filosofia i potser fins i tot alguns dels estudis de geologia, que són com se composa. Vull dir que l'home tenia formació. I és un detall molt important del que després parlarem. Acaba treballant en una impremta, deixa el seminari, per raons de vocació, no entrem ahí perquè tampoc tenim més dades, deixa el seminari i està en València treballant en una impremta. És detingut quan participa en una manifestació d'impressors i davant de la detenció i de possibles represàlies fuig a Barcelona i després se'n va a Suïssa. Però és interessant que ens adonem d'un detall. En aquella època, una impremta era un espai de difusió de cultura. Avui tenim les xarxes, internet, els llibres. Per la impremta passava tot. Passaven els llibres, passaven les octavilles per a qualsevol detall, passaven tal. I, evidentment, circulaven les idees, la ideologia, l'anarquisme, el socialisme. Pablo Iglesias, també impressor, etc. Vull dir que ja comença a tindre contactes en el món de l'anarquisme. De fet, sabem que en 1909 ja està publicant articles en Tierra i Libertad. Ja està publicant. I fins i tot sabem per algun cas que ja està a Suïssa, de Barcelona, a Niça, de Niça a Ginebra. Té interès, per tant, de la promoció cultural. I la formació se manifesta ara. Pot escriure, té la capacitat d'analitzar, té la capacitat de fomentar aquest canvi social, o d'intentar aquest canvi social i participar en la revista més important de l'anarquisme, Tierra i Libertad. Però no només això, és que parla de la Setmana Tràgica, fa un article defensant a Ferrer i Guàrdia. Alguns diuen que participaria en la Setmana Tràgica, jo no ho tinc tan clar per les cronologies, però això no és important. El que importa és que és un militant, és un home que pensa que la societat necessita un canvi, i aquest canvi de vegades ha de passar per la revolució. I no acaba ahí el seu detall, la seva implicació, és que va participar en altres diaris importants a Europa del món de l'anarquisme. I té articles que firma com a José Silaviste, que és Estíbaliz al revés. I entre 1910 i 1911 se poden trobar articles en aquestes revistes publicats que se tradueixen a l'italià, etc. No para per Europa, no para. De fet, he posat així en un mapa els llocs per on va entre aquesta cronologia de 1909 fins a 1913. Almenys això que sapiem. Barcelona, Niça, Suïssa, Ginebra, Milà, Venècia, Roma, Egipte. En Egipte funda un diari anarquista. Trilingüe. Articles en italià, en anglès i en francès. I quan intenten publicar algun article en àrab han de fugir tots. Han de fugir. I ell fuig a Atenes. D'Atenes passa a Estambul. D'Estambul a Constança. El persegueix la policia perquè ha participat segur en alguna cosa. I de Constança recorre el Danubi i acaba en París. En 1913 està en París. I allà sembla que va assentar-se. Però tot aquest moviment no és un moviment capritxós. És un moviment que naix de la seva vida activa, del seu activisme per l'anarquia. Per això és important. No es tracta simplement de viatjar per fer turisme, no.
ell s'implica i, no, de fet, no para de publicar. I allà on va, publica articles sobre els grups anarquistes de la zona, sobre fets que s'estan produint en aquests moments. És que la seva vida és digna de Netflix. Te l'agarra Netflix i te va una sèrie que, vamos, que de veritat que seria una cosa espectacular. De fet, remet ara a 2 llibres que han eixit fa poc. Bueno, el llibre de la dreta, de color roig, Armand Guerra, un sembrador de rebeldies, és de l'any 2008. De Francisco Agramunt Lacruz, que és un periodista que tots el coneguem perquè hi en Aitana abans, i pues, s'interessa per els periodistes oblidats i tal, i fa un poc de recorregut de la seva vida, recupera, parla amb la seva filla, la filla en aquests moments viu a Madrid i li conta moltes coses de son pare, i tot això està recopilat en el primer llibre. El Ríos Carratalà parla un poc del context en el que se du a terme la seva última pel·lícula que pararem nosaltres, val? Però ahí, uno pot trobar tota aquesta vida aventurera, val? Per aquest canvi social que du el protagonista, no? I en l'altre llibre, de José Estíbaliz, o la tenacitat llibertària, val? De Francesc Hernández, que és un professor de sociologia de la universitat, fa també, que actualitza dades, aporta informació, aporta articles que no se coneixien del mateix protagonista. El que passa és que cap dels dos analitzen la seva vessant artística, la seva vessant cinematogràfica. Si analitzen bé la seva vessant com a periodista implicat, encara que cal encara molt que furgar i que trobar, ¿vale? I avui les hemeroteques són fàcils d'accedir per internet, però que fan un bon recorregut de la seva tasca periodística i del seu activisme. Però el que m'interessa a mi ara és aquesta vessant més artística, més cinematogràfica. Hem dit, està en París en 1913 i de cop i volta roda una pel·lícula. Un crit en la jungla. No coneguem res de la pel·lícula, no s'ha conservat, no coneguem ni el cartell. No. Ell guionitza la pel·lícula, la dirigeix, actua i només sabem un detall. I he posat allà algunes obres de pintura realista, de Millet, etc. Perquè ell és conscient que si hi ha un mitjà clau per a que en aquests moments de principi de segle XX expandir i aquest canvi social és el cinema. S'ha donat compte d'algo. El periodisme està molt bé, i escriure, i continua fent-ho, però no. Així tenim un mitjà potencial que permet que les nostres idees arriben a més gent. I el que fa és, a partir d'aquest moment, pensar com podem posar en visualització, posar en imatges les nostres idees. I ell ràpidament pensa en els pintors realistes, que posen com a protagonistes els més humils, els llauradors, els jornalers, els homes que van a treballar, a la dona que neteja, que fa la bugada amb la seva filla en París. L'art ha de focalitzar ara en els més humils. Ha de fer protagonistes els que mai ho han sigut. I diu, això és també fer anarquisme. I això és propiciar el canvi social. Hem dit que no coneguem res d'esta pel·lícula, no és que hi ha detall realista, però resulta que se funda als pocs mesos una cooperativa anarquista per a rodar pel·lícules d'este tipus i ubiquen, controlen i posen Armand Guerra com al director per a totes aquestes pel·lícules. Per subscripció popular, ahí posa 20.000 assignacions populars, aconsegueixen recaptar 20.000 assignacions, cadascú paga 25 francs, 500.000 francs de pressupost. I diu, vale, ara tenim estos diners, pues anem a rodar pel·lícules. I li diuen a Armand Guerra, tu les vas a rodar. Algo han vist en este tío, en la seva trajectòria periodística, en la seva implicació, en el que ha fet, algo han vist per a que el col·loquen ahí com a responsable de la realització de totes aquestes pel·lícules. De fet, se van a rodar distintes pel·lícules, així 3 de les conegudes, de les que ell va rodar i de les que conservem. Hi havia el projecte de rodar una altra, una adaptació de la novel·la de Germinal, de Solà, una biografia de Ferrer i Guàrdia, per a que vegem que són projectes d'alta volada, que no són tonteries, sinó que així tenim diners. Doncs anem a fer un cinema alternatiu al cinema burguès. Un cinema que posa ahí en el centre els més humils. I que la gent dels nostres, és a dir, els més humils, els obres, acudisquen al cinema, però també les classes mitjanes, fins i tot l'aristocràcia, que vinga perquè nosaltres també podem propiciar a través de l'art un canvi social. Bueno, doncs en aquest context, en aquesta cooperativa, el nostre director serà el responsable. Vull reconstruir, este és el cartell inicial de la cooperativa, entretindre, instruir, emancipar, 1913 i 1914. La cooperativa interromp el seu treball per la Primera Guerra Mundial, no pot continuar el rodatge, però és important que estigui ahí, se roden algunes que ara veurem. Vull que ara reprendre l'objectiu de la cooperativa.
Nuestro objetivo es hacer nuestras propias películas. Buscar en la historia, en la vida cotidiana y en los dramas del trabajo temas escénicos que compensen felizmente las películas ordinarias que se sirven todas las noches a las audiencias populares. Lucharemos con todas nuestras fuerzas contra el alcohol, como luchamos contra la guerra, el chauvinismo estúpido y la moral burguesa e inculta. Pero ese programa tan ambiciós, Armand Guerra, el nostre director, José María Esteve. Tu vas a rodar, tu vas a dur endavant este objectiu. Clar, la idea ho he posat baix. I en esta part del cartell, quasi no es veu, així n'hi ha una imatge molt bonica de la llibertat en el barret frígid, en una granera, no? Com dir, també la llibertat ahí també treballa. I així hi ha una imatge, ¿vale? d'uns obres que estan pegant-se, tal, perquè en les pel·lícules, aquestes que se critiquen així, les pel·lícules del cinema burguès, de les grans companyies que ara estan presents, ahir les classes populars, quina entitat tenen, quin rol tenen? Doncs mira, és que no paren de beure alcohol, és que generen conflictes, és que se peguen en els barris. No, hem de trencar aquesta imatge i se topi de la classe obrera. Hem de construir una imatge nova que propici el canvi social. I repetís, Armand Guerra va ser el protagonista. Deia que així tenim aquestes 3 pel·lícules, val? Són conegudes. Hi ha alguna més, la cooperativa roda alguna més que no s'ha trobat. De fet, les pel·lícules, el que tenim fins i tot de les pel·lícules són alguns fragments, però bueno, diguem, suficient per a fer-nos una idea del que ell fa i del que ell s'encarrega. I ara es tracta de que anem a la pel·li més coneguda, l'única que ha generat algo de bibliografia, que és esta famosa La Commune, que és una adaptació dels fets de la Comuna de París en 1871, on fins i tot el director pren com a protagonista alguns dels que van participar, com apareix ahí en la foto. Això és l'únic que li dona ara d'ell una certa fama. Ostres, així n'hi ha alguna interessant que s'ha rodat i que s'ha rodat molt bé. Però nosaltres anem a anar endavant. Anem a veure alguna cosa de la primera pel·lícula, anem a veure alguna cosa de la segona pel·lícula i anem a veure alguna cosa de la tercera. Perquè deia al principi, ens hem fet una pregunta. Realment este home aportava alguna cosa? Realment és interessant el que feia? O simplement ens interessa perquè era de Llira, la qual cosa, repetís, ja és digna i important, però no, anem a veure. I hem vist que té tasques de responsabilitat en estos estudis paral·lels que s'estan formant. Anem a la primera de les misèries de l'agulla, de l'agulla, perquè la protagonista és una dona que cus, que és contratada per una empresa de moda, una empresa d'alta costura de París, que ell juga en aquestes diferències de classe, la pobra dona que ha de dur endavant la família i claro, que d'alguna manera viu en aquestes condicions de penalitat, etc. És la primera volta que actua aquesta actriu, que serà molt famosa en els anys 20, Musidorà. La primera volta, i en les memòries, la dona diu: mai oblidaré lo que m'ensenyà ese primer director per a mi, Armand Guerra. El tio ja tenia algo, ja havia... Ara veurem, coneixia la història, la reconeixia, lo poquet que s'havia fet en el cinema i va portar ahí, La pel·lícula se roda en els estudis, la comuna no té estudis i lloga els estudis, els famosos estudis Lux, on s'estava rodant les grans pel·lícules, etc. Però hem de parlar ara de la pel·li i del seu estil. Així només veiem unes fotos, unes imatges, i aporte unes captures de plànol. Ara veurem algun fragment. És una pel·lícula moda, però m'interessa. I només fent una ullada a estos plànols ja crida algo l'atenció. I és de quina manera on posa el director la càmera, perquè ell ja n'hi ha algo de revolucionari. Pensem que estem en 1913-1914. El cinema acaba de néixer. Els Lumière, en 1896, comencen les projeccions a poc, a principi de segle, el cinema comença a ser ja un entreteniment, ja de masses, ara està començant. I el cinema adapta la seva mirada al que ja se coneixia en la història de l'art. Pintura, al teatre, a la fotografia. I clar, per a entendre la revolució i la originalitat i l'aportació del nostre director, hem de fer un poc d'història de l'art. I ens hem d'anar a veure com mira la pintura i com mira el teatre. Perquè hem dit el cinema és herència de la pintura i del teatre. És normal perquè són mitjans que juguen a la imatge com juga el cinema. I des de la concreció de la pintura moderna en el Renaixement, amb l'aparició de la perspectiva i la presència dels grans teòrics, Alberti, Leonardo, Piero de la Francesca, etc., entenem la pintura com una finestra oberta al món, com un espai que multiplica l'espai. La nostra
nostra mirada és una mirada perpendicular i això ens permet la riquesa de la profunditat dels planos de profunditat. El teatre, l'escenari del teatre és exactament igual. Nosaltres ens situem de manera perpendicular davant de l'escena teatral. I el cinema assumeix aquest rol. Ahí he posat dos exemples de pintures famoses, de Leonardo, Rafael, etc., on se veu clarament com juguen amb la perspectiva per a que el mur o per a que el llenç esdevinga una finestra i genere profunditat. Claro, esa mirada se perpetua en la pintura pues, fins al segle XIX, així posa de la pintura neoclàssica, David, que també continuen amb aquesta mirada perpendicular. Nosaltres som espectadors que situem la nostra càmera, aquests ulls, de manera perpendicular a la imatge. Val? Ahí tenim baix un plànol que s'assembla molt al de dalt, un plànol de Griffith, on mira d'aquesta manera, la càmera mira d'aquesta. Fins i tot l'amor de Marat, que és una cosa dramàtica, tal, està enfocada també de manera perpendicular. Però, a finals del segle XIX, ja n'hi ha pintors que trenquen aquesta forma de mirar. Davant d'una societat amb interessos nous, claro, la mirada canvia i aleshores el que fan és angular. I la càmera que eren els nostres ulls i en efecte hem vist com passem d'una mirada, podríem dir, frontal, que genera perspectiva, etc., que és fantàstica i hermosíssima, val? Passem a una mirada diagonalitzada, que implica fractura, que implica trencament. Així tenim pues, les famoses ballarines de Degas, Van Gogh, tal. Ostres, l'habitació de Van Gogh és rara, la perspectiva és rara, no és frontal. També hi ha profunditat ahí, però la mirada és completament diferent. I resulta que el nostre director està fent això. I en el cinema francès això no ho fa pràcticament ningú. Ni en el cinema francès, ni en el cinema americà, que és el que marca un poc, diguem, la línia narrativa i la línia formal del cinema. Així ara ja entenem aquells plans que posava antes, on la càmera no està, jo dibuixe, la càmera no està, això són dos personatges, val? No se situa de manera perpendicular, sinó que la càmera se situa de manera diagonal. És una opció. El director posa la càmera allà on desitja, no és casual, i no la càmera la col·loqui així o la col·loqui així. Pensareu, t'has tornat un poc loco, perquè només per a on està la càmera no podem treure deduccions. És que sí que se poden treure, perquè això és una opció del director. I és una mirada distinta, una mirada nova. I fins i tot podreu dir-me, no, però és que, tio, això és una qüestió deguda a l'atzar i mira, té costum de... No. És que Armand Guerra té clar que si volem un cinema nou, alternatiu al cinema burguès, alternatiu al cinema dels grans estudis, doncs hem d'oferir una mirada diferent. Si volem un cinema que aposte per el canvi social, que aposte per la revolució, que aposte per evitar les diferències de classe, per lluitar contra el sistema, doncs ha de ser un cinema i una mirada completament distinta, completament diferent. I veiem esta pel·lícula, ja veurem alguns fragments, i ens adonem que això no és una casualitat, que la major part dels plans segueixen aquesta disponibilitat. Però, quan els plans fan referència als més poderosos, als rics, resulta que el pla, la càmera està col·locada de manera perpendicular. És que això no és casual, és que el director ha optat per això. Ara ja entenem per què va ser responsable d'este cinema popular. Algo hauríem vist en ell. Mira, tu has de ser el que vas a dirigir esto. Però ara se n'anem als Estats Units. Què s'està fent en estos moments? Així tenim a Griffith, director conegudíssim, història del cinema, David Walt Griffith. Què diuen? La gent diu Lumière, que són els primers Méliès, Griffith en Estats Units, que està creant la narrativitat. Diu, el cinema madura gràcies a Griffith. Pel·lícules conegudíssimes, El naixement d'una nació, Intolerància. El cinema se fa gran gràcies a este home que inventa el primer pla, inventa el fla. Correctíssim. Pues anem a les seues pel·lícules d'aquesta època, i ahí he posat algun fotograma, i resulta que la seva mirada és tradicional. Si la comparem amb Armand Guerra, la seva mirada és completament tradicional. Esta pel·li és famosa de la Vila Solitària, que narra la història d'unes xiquetes i sa mare que se queden a soles i entren uns lladres a casa. I estan cridant al pare que no ve, i el tio juga amb el muntatge. N'hi ha una intensitat i un drama, és fantàstic. Però tots els plans són perpendiculars. Este tio té clara on col·loca la càmera. Però és que mirem els mosqueters de Pigalle, és exactament igual. Tu veus les pel·lícules i la càmera no canvia. I mira que conta coses i les conta interessant. Però la seva mirada, podríem dir, és tradicional si la comparem. Però és que se n'anem al naixement d'una nació, les grans pel·lícules canòniques. El naixement d'una nació dura 3 hores i en 3 hores només n'hi ha 2 plans com els que fa Armand Guerra. I són pel·lícules posteriors. Quan compareixo, ostres, pues este tio sabia el que feia. Este tio estava creant una mirada nova. I ara me direu, vale, era l'únic que ho feia? La pregunta,
Si anem al cinema francès, era l'únic que ho feia, doncs mira, ell i un altre, Pérez, els únics que utilitzaven aquesta forma de manera habitual, no en un moment donat i de forma esporàdica, no. Per tant, ja tenim així un creador d'una mirada nova, però ell és conscient, no és que necessite esta mirada nova perquè, clar, estem oferint un cinema nou i un cinema diferent. Però és que en això no hi ha prou. Encara n'hi ha més característiques tècniques en esta primera pel·lícula. És la seva segona, però la primera que coneixem. Perquè esta modista, esta dona que cus, hi ha un moment que li desvolta el treball, la seva filla menudeta, mor el seu marit, i té un somni. Esgotada en la màquina de cosir, la veiem així, ara veurem la imatge, però vull primer que vegeu el pla. En la màquina de cosir, la xica s'adorm i somnia. És fantàstic. El director intercala una altra imatge, així al costat, observeu? De manera que està positivant una altra imatge al costat. Això no feia pràcticament ningú. No era l'únic en aquest moment. De fet, Méliès ja havia positivat. Però, ostres, que ubique així, en un costat, en un lateral, a la dona, i així el somni, és una cosa excepcional. Què se solia fer en aquella època? La imatge de la dona que dorm, se talla muntatge i la imatge del somni. I després, acaba el somni, tallem la imatge de la dona que dorm. Doncs no, este tio diu, no, és que ho faig a la vegada. I positive, i angula així al costat, fins i tot alguns planos que són exteriors que ara veurem. Això és un detall tècnic espectacular. Això, en 1914, és avantguarda. Això no ho fa pràcticament ningú. I a este tio se li està corrent això. És una cosa fantàstica, genial. Bueno, vull que vegem algun fragment de la pel·li, perquè encara n'hi ha més en esta pel·li. Encara hi ha més. Parlem 1914. Com deia, conta la història d'esta xicona que cus, la contrata una gran empresa, vale. Però resulta que patís assetjament laboral. Coño, que actual! El seu jefe intenta propasar-se en ella sexualment. Coño, això és d'avui. I el tio diu, no, això que en aquella època seria freqüentíssim per a les dones, evidentment, i sobretot quan parlem de gent d'escala social més elevada, de grans burguesos capitalistes cap a les treballadores, imaginem que això seria freqüentíssim, val? Pues el tio, tot i això, té aquesta consciència de, no, vaig a posar aquesta imatge en la que tal, i la dona se'n va, tal, això fa perillar el seu treball, etc. Que fins i tot, des del punt de vista del contingut, este tio està aportant coses que dius, ningú ho està fent en aquests moments en el cinema. Per això era tan important fer aquesta arqueologia cinematogràfica i anar directament a les pel·lícules. Bueno, anem a veure algun fragment, vale? Ja sé que hem vist els planos, però anem a veure, les pel·lícules són mudes, però bueno, com això, si comença, en aquella època se presentaven els personatges, al principi era una cosa semblant al teatre, tal, però per a que vegeu, val? Així tenim, disculpeu, però hauria de deixar que la veureu sense comentar, però com soc tan friqui, m'agrada comentar per a que així tenim els planos d'inici en què la dona s'adona o s'entera de l'oferta de treball, val? I ahí veiem on està la càmera. Fins i tot, què era freqüent en l'època? Pues fer un insert, és a dir, se veuen les dones mirant un cartell, s'inserta el cartell, muntatge, i de nou les dones. I dius, no, jo no talle, jo no faig muntatge. Continua, bueno, les dues dones, vaig a passar, vale? Vaig a passar. La pel·lícula se pot trobar en internet. I així, mireu, així tornem a la forma, a la mirada tradicional, frontal. Claro, és que és el despatx, vale? De la dona, de la empresària, de la propietària d'esta botiga d'alta costura que va contractar a la xicona. I aleshores, clar, ahí el plano és completament normal. Ahí no fa l'alteració per indicar aquest canvi social, etc. Val? Mostra alguna imatge més, val? Per a que vegem. Vaig a passar, vale? La pel·lícula és breu. Com observeu, claro, s'ha recuperat, esta pel·lícula s'ha recuperat en 1997, vull dir que fa no res, vale? Les característiques per a que vegeu. I ara vull que anem al somni, al moment de l'assetjament, per a que vegeu, passa un poc rapidet, incorporació de les portes, bueno, ja parlarem la importància de... Este és el moment en què el seu jefe, pues, vale, li fa i tal, per a que vegeu que cosa més actual, que cosa més tal. En aquella època, no parlar d'això, com ompli de dignitat a la dona, com tal, això són temes d'actualitat, vale? Són temes d'avui. Bueno, doncs ahí teniu com
l'home que s'intenta, bueno, ho deixa. Me sap mal perquè són pel·lícules mudes i costen, però, bueno, pues, veu així, i ella el rebutja, ell li diu que se'n vaja per a que vegeu l'autoritat. Ostres, que interessant, no? Això és quasi una pel·lícula d'avui. I anem al somni, val? Per a que vegeu. Així ara ets una impremta i una situació de conflicte laboral en una impremta, cosa que ell coneix, tal. Vale. I així anem al somni, val? Per a que vegeu aquest detall tècnic fantàstic. Així. Mireu com angular la presència de la dona, fins i tot la situació de càmera és angular respecte a l'habitació, i ja està deixant l'espai per a col·locar i positivar la imatge sobre esta, per a que vegeu així ho passe un poc més ràpid, per a que ella s'adorm, seu esgotament. I així, és que aquestes imatges estan en moviment. No és que hi ha una imatge, no. Aquestes imatges estan en moviment, fins i tot exteriors, amb la diferència que suposa la il·luminació. Això és una cosa espectacular. Bueno, deixa per a que vegeu com se produeix aquest final de... Ostres, és genial. I ella que somia? Que ha ascendit en l'escala social. Quan desperta s'adona de la seva realitat i intenta suïcidar-se. Ella se veu com a membre, aspira a aquella... I aleshores desperta i intenta suïcidar-se, llançant-se a riu amb el seu fill, etc. Bueno, hem fet aquest exercici d'arqueologia, i disculpeu perquè suposa un poc cinema mut i tal, per a que vegem com el nostre director ja està aportant coses. Una mirada diferent, etc., que en aquella època era pràcticament inexistent. La segona pel·lícula és el vell estibador, podríem dir el estibador. És la història d'un treballador del port que es fa major i que, clar, ja no té forces per a carregar els sacs, per a carregar les mercaderies, i aleshores el van a fer fora i els seus companys el defenen. De nou, els protagonistes d'aquestes classes baixes, etc. I ens adonem, d'esta pel·lícula encara se conserva menys fragment, que pràcticament sempre la mirada és diagonal, per mostrar aquest canvi, aquesta fractura, etc. No veiem imatges d'esta perquè vull que arribem a la Commune, a la Comuna, que és l'obra que a ell li va donar una fama especial i un cert reconeixement, un mínim reconeixement. Esta pel·lícula, una de les de la cooperativa esta que s'havia format, ja diguem, li permet a ell comptar amb més recursos. En esta pel·lícula incorpora grans grups. És un dels primers directors a França que utilitza una gran quantitat d'actors, escenes de masses, escenes de grups. Continua angulant la càmera, observeu ahir, fins i tot, no només la continua posant en diagonal, sinó que a més l'angula. Ja està utilitzant, a més, aquest detall de mirar cap avall, del picat, del contrapicat, posar-la a baix, posar-la a dalt per a marcar aquestes situacions de drama, etc. Fins i tot trobem la profunditat de camp. La profunditat de camp. Importa també allò que es veu. Aquesta idea de la pintura moderna, és que és molt important posar les fletxetes perquè ell fa servir, col·loca la càmera, en aquest cas al centre, per a que vegem la profunditat dels carrers de París, que després de l'arribada dels prussians estan destrossats. És que està, claro, utilitza cada pla en cada moment, sap el que fa. Aquesta és la conclusió, sap el que fa. No s'ha posat a rodar ahí, no, és que sap el que fa. Té una formació artística, té una formació cinematogràfica, que possiblement ha nascut del que ja ha vist, i aleshores sap el que fa en aquesta pel·lícula. N'hi ha plànols que han eixit de la pintura contemporània. Hi ha diversos plànols de jugadors de cartes, els soldats, que són els que participen en la comunitat, jugant a cartes que recorda claríssimament a Cézanne, fins al fons. És que la seva cultura artística és molt ampla, i això li permet aquest tipus de detalls que si tu no t'adones, se t'escapen, no? Has de veure moltes voltes la pel·li, li passa un friqui com jo, i aleshores acabes captant detalls que la primera volta te desapareixen. Però encara n'hi ha més en aquesta pel·lícula. Per primera vegada anem a trobar una panoràmica, un moviment de càmera. I l'anem a trobar en el moment clau de la pel·lícula. Vull que el vegem. És una cosa molt breu, la pel·lícula també muda, etc. Ara, mireu, l'alcalde de París
en contra de la comuna i mireu com està col·locada la càmera de manera tradicional. En altres casos, pues, observeu així, moviments de masses, on està la càmera? A un costat i dalt, mirant cap a baix. Això expressa dramatisme. Algo va passar. I mireu com aguanta el pla per a que passe tot el grup. Continuem, així, el que havíem vist abans. Mireu si aguanta així la càmera, per a que s'adonem de tot el que hi ha al costat. Un París que està derruït a les afores, la profunditat, l'home que descobreix a un dels generals, que havia reprimit bona part del poble i que ara serà justiciat, i mireu com aguanta la imatge. Ahí aguanta per a que vegem. Ara inserta en la contramirada, però mireu, inserta i mireu on està col·locada la càmera, de què forma tan obtusa, tan estranya. Este és un dels generals que serà justiciat. Així, inserta i de nou el pla anterior i este que va avisar als seus companys soldats de que l'ha vist i de que en efecte han d'anar a per ell. I manté. Mireu que detall fantàstic. Reprèn de nou l'angulació, etc. com veiem. Però anem a l'escena que ens interessa. Sí, l'escena dels jugadors de cartes, que també la manté per a que ens adonem, que això té un referent pictòric, no és casual que estiguen ahí, que estiguen jugant, que estiguen en un espai interior. Evidentment, també angulada la càmera, i anem a l'escena que ens interessa. Escenes de masses no són estes, en què detenen a l'anterior. Això és molt difícil en aquella època, molt difícil, perquè la càmera pensem que no tenia pràcticament zoom i aleshores on t'ubicaves era molt complicat. I així detenen a d'estos que van a ser ajusticiats. Així s'hermana el poble i l'exèrcit. I mireu, la càmera dalt per a veure tot el conjunt d'ixermanament, les masses d'un grup i d'un altre que s'estan unint, que s'agermanen, i s'agermanen amb una acció, i és l'execució d'aixòs dos generals que s'havien oposat a la comuna, que havia reprimit el poble en època de Napoleó III, i s'ha mort, i sa sentència de mort que el poble i l'exèrcit genera és el que ha unit. Clar, com és un fet dramàtic, la càmera està sempre dalt. Però això se sublima en el moment en què se produeix realment, l'exèrcit no pot parar, se produeix la mort d'estos dos. Passe, per a que vegem, per a que ens adonem de... Així, per a que vegeu, vaig a parar just en el punt i l'execució. A partir d'ací comença un moviment de càmera que sembla lleuger i passa ràpid, però que també és inèdit. La càmera dalt, veiem un París en ruïnes i la càmera que segueix els que van a ser protagonistes d'aquesta execució. També completament revolucionari, com demanaven els fets, perquè qui mata no és un soldat en concret, sinó que mata és el poble, per aconseguir aquesta comuna, aquest nou ordre social. I així veiem, de quina manera, observeu, està seguint els fets, veieu, la càmera està dalt i allunyada per a que vegem les runes, un règim que cau i un règim que se va construir, i és el significat simbòlic de les runes de París, i que ara donaran lloc, observeu com tiraré per a que vegem el poble que acudeix, i no talla el pla, Així un contrast, la càmera baix, en un intent de salvar a tal, però, és que és un dels primers moviments de càmera, de les primeres panoràmiques de tota la història del cinema. Els Lumière ho feien col·locant la càmera en un transport, no, és que així, no, vaig a donar-li la volta a la càmera. Autèntica revolució. La comuna no pot continuar, ve la Primera Guerra Mundial i això fa que, efectivament, el nostre director hagi d'interrompre el seu treball a França. Torna a València, sabem que participa en diverses obres teatrals com a actor i en Madrid funda uns estudis, una productora cinematogràfica, Cervantes Film, que rodarà 3 pel·lícules i de la que fins i tot hem recuperat el cartell anunciador. José Estíbaliz, Cervantes Film, El crimen del bosque azul, autor, director i protagonista Armand Guerra, La zarpa del paralítico, i baix de tot. Cervantes Film, administració, José Estíbaliz. Continua sent un tio emprenedor, diu, no estic a França, doncs vaig a Espanya. És de veres que no podrà rodar moltes pel·lícules. I de nou, ell diu, on està ara l'avantguarda cinematogràfica? On n'hi ha treball per als directors? Alemanya, la UFA.
Universal Film, la gran empresa productora en Europa en estos moments, 1920. I allí treballa i se forma a la vegada. Treballa i posa com a guionista, actor, director... Fins i tot sembla que fa una pel·lícula que s'ha perdut també, no ho tenim això clar. I fins i tot participa en 1925 en la primera experiència del cinema sonor. Ahí està ell. I què fa? El du a València, du el cinema sonor a València. El dia 2 de maig de 1926 se fa la primera projecció de cinema sonor a València i la fa José María Estíbaliz. Du així el cinema sonor. Fins i tot tenim cròniques, no les llegim, cròniques de l'època que parlen. El introductor en España ha sido el cronista cinematográfico del Imparcial, seguía escribiendo. En Berlín, Armand Guerra, que por circunstancias, en Valencia, para que disfrute las primicias de tal curso. El tío es un tío emprendedor. És que diu, el àudio és el futur del cinema. El àudio és el futur. Torna a València i diu, ara vaig a fundar una empresa per a doblar pel·lícules, per a produir pel·lícules sonores. La Hispano Cineson o la Hispano Cineson. Què vol fundar a València? Abans de que sorgira Cifesa i tot això. Cifesa, la primera gran companyia. No, Hispano Cineson. No acaba de quallar, no li arriba el pressupost, el finançament adequat, compra uns terrenys en el port, però resulta que finalment no té més diners, no pot continuar, finalment no roda cap pel·lícula en esta nova companyia. Però ahí tenim l'avantguarda. No, això és el futur. Me clave ahí, me pose ahí. I el que fa és començar a dirigir pel·lícules per a d'altres productors de cinema sonor. I així tenim algunes, Luis Candelas, Bandido de Madrid, alguna important en El amor solfeando, alguna important en Imperio Argentina. Entonces, la gran actiu de l'època. És de veres que aquest projecte li arriba d'ell, diguem, de rebot, però està dirigint pel·lícules importants, l'amor solfeando, 1930, no para. Vale, me direu, és que s'està acoplant al cinema burguès, claro, és que necessitava sobreviure també, no? I veia que ahí n'hi havia oportunitat de treball. Però se trasllada de nou a Alemanya. No m'agrada això. Se trasllada a Alemanya, de la que ha d'eixir 1933, l'arribada al poder de Hitler, i clar, ell com a estranger no pot treballar. També fugen els grans directors, Lubitsch, Wilder, Murnau, també se'n van, i ell ha de torna així, i és quan du endavant la que serà la seva última. Així en època de la República, 1933-76, està documentat que està així, i en l'any 36, un productor, l'Arturo Carballo, li proposa una pel·lícula. Ha vist una actuació molt estranya i molt cridanera d'una dona que és pràcticament nueta, que balla dins d'una gàbia amb lleons. Ho ha vist l'Arturo Carballo i diu, coño, així s'ha de fer una pel·lícula, aprofitem això per a fer una pel·lícula. I l'Arturo Carballo, que era un empresari català, i diu, mira, així tens diners, inventa't un guió, inventa't una història, col·loca dins d'aquesta història la gàbia i la dona nugueta en la gàbia i me fas una pel·lícula. Ell actuarà, en efecte, i serà com a el director, creador, productor, productor no, però el realitzador d'esta pel·lícula. Fixeu-vos, se li encomana tot, des de la creació de la història, fins al muntatge, etc. És un tio amb experiència, és un tio que coneix. Pues en esta pel·lícula, de nou, ens deixa ja un estil clar. Com diu ell, un mestratge clar. És un cinema ja de maduresa i és una de les seues pel·lícules més interessants. És de veres que no hem conservat molt, pràcticament hem vist quasi tot el que ha fet, però esta pel·lícula és realment important. Recuperem esta pel·lícula en 1992 i fixeu-vos la història que trama. Un triangle amorós, que genera un altre triangle, i me direu, això és molt burguès, però el que uneix aquests dos triangles és un xiquet del carrer, un captaire que arreplegava colilles, un colillero, que el protagonista va adoptar. Un xiquet del carrer que el protagonista adopta com a fill seu. Ostres, veu ahí de nou aquesta idea de la importància de lo social, la importància de les classes populars, tal. I podem dir, rescata de les aigües a este xiquet que de manera circumstancial li apareix. Només anem a veure el principi de la pel·lícula. I de seguida acaba, per a que vegeu com el tio ha madurat en la forma de crear tot el que duia dins. La pel·lícula comença en el Parque del Retiro, veritat ahí que hem reconegut ràpidament el monument Alfons XII, tal. I en aquest Parque del Retiro, en el segon pla, ja trama tot el conjunt de la pel·lícula. Fixeu-vos si el tio ha sabut expressar amb uns pocs segons tota la història de la pel·li i col·loca en un pla, de manera clarament pictoricista, tots els motius que la van a configurar. De fet, treballa com un pintor del Renaixement, col·locant els elements i estudiant el pla. És a dir, no és només un tema de càmera,
és només un tema d'ubicació de tots els recursos que han d'estar ahí. I en aquest primer pla o en aquest segon pla, ostres, amb uns segons te trama tot el conjunt. Anem a veure aquest principi. No vos canseu, anem a veure aquest principi. Que el tenim així. La música és afegida després, val? Primer pla de situació, el retiro, vale. Les barquetes en moviment, i ara veureu quina puresa narrativa. Mireu, uns xiquets, així tenim els que seran els dos protagonistes, així tenim l'enquadre, el joc, així tenim un conjunt de xiquets que estan jugant i que en un moment determinat, observeu, cauen, veritat, fan el ball del cor i cauen. I això permet que continua el pla d'esta manera. Apareix el xiquet protagonista, el colillero, i mireu darrere, en el parc, apareix la esposa del protagonista. En aquest primer pla ens ha explicat tot el que va passar després. La presència del xiquet, la presència de l'home i de la dona que van a tindre una relació tempestuosa, com aquesta relació va avançar, com el xiquet va ser unit al protagonista, com apareix directament la unió de la barqueta. Claro, és que ell ha col·locat tots els elements que configuren el principi. Només un director madur, un director en experiència, te diu això en el primer pla de la pel·lícula. En el primer pla de la pel·lícula, per a que vegeu. Però és que encara n'hi ha més. No me resistís a posar el segon fragment. I ara sí ja us deixo. No congenia, se corta por lo más sano. Mireu. Pero Pablo es muy bueno. Mireu. Espereu. Així se veu millor. Mireu on està la càmera. Així n'hi ha dos protagonistes, la càmera angulada, però fixeu-vos en l'espill. L'espill sempre indica aquesta doble cara que tu, no veritat? Indica la falsetat de vegades. Així veiem a este actor no el veiem, però el veiem en l'espill. I a ella la veiem, però li veiem de curiós. Ostres, és fantàstic com articulat per mostrar la doble cara dels personatges. I això evoluciona, i ara veureu. N'hi ha un diàleg dels dos que s'estan com enamorant. Yo soy muy mala. No, eres simplemente mujer. ¿Y qué mujer? Deliciosa. No talla, no hi ha muntatge, no talla, i ara veureu que cosa magnífica la transició d'esquena a esquena, d'espill a espill. Està clarament estudiat. De l'esquena de la protagonista anterior a l'esquena, en l'espill i en l'espill. Evidentment, hi ha un record, hi ha una continuïtat que està feta amb tota la intencionalitat. Perquè són les dues dones que estimarà el protagonista, i per això anem de la una a l'altra i se veu d'esquena, observeu l'espill, fantàstic, i com retira la càmera cap arrere, per a que ens posa en la situació, la porta i deixa l'últim moment, l'últim pla, val? No talla, hi ha un diàleg entre els protagonistes, però és que vull que passe, disculpeu-me que passe, però ara veureu per què. I així tenim Armand Guerra, actuant en la seva pròpia pel·lícula. És el que manté els guions, és com el domador, actua i se cola per la porta, val? Per a entregar-li les sabates a l'actriu, que és el servent, i el tio com actua, com se posa la seva presència, se retira humilment. De porta a porta, de porta a la porta anterior correspon a aquesta porta. Val? Ara ja ho deixo, val? Per a que vegeu com està acurat, com ha afinat el seu estil. És un director fantàstic, és un director madur, que sap el que fa. Però en acabar, i ara sí que acabe de veritat, en acabar la seva... En el moment en què està rodant esta pel·lícula, se produeix l'inici de la guerra, parle de... vull que vegeu alguns testimonis, així observo com... Autorización, vehículo autorizado para circular. Estem en el 17 de juliol, 18 de juliol, 19 de juliol del 36. Però és que mireu els milicians en un taxi i allà apareixen milicians. Són fragments de la pel·lícula, observeu? I el tio està rodant i estan observant les escopetes els milicians. És que està la guerra. I el tio el que fa és interrompre el rodatge de la pel·lícula i rodar dos documentals sobre el que està passant. Documentals que lògicament s'han perdut els dos,
però dels quals tenim testimoni gràcies al llibre que ell escriu, diguem, una espècie de memòria sobre el rodatge d'aixòs dos documentals, que és el llibre que tenim de A través de la metralla, se troba fàcilment en internet, etc. Gestas proletàries. El seu compromís diu, mira, me deixa la pel·lícula, però jo vaig a rodar el que està passant. Ha de quedar testimoni d'això que està passant. I dins, per a que busqueu un interès, és molt interessant, un dels capítols parla de Pedralba. De Pedralba. Pedralba és un pueblecillo laborioso de 3.500 habitantes, situado en las cercanías de Liria. L'antigua Edeta. Això s'apuro que és de Llíria. Veritat? La principal riqueza és el vino. Quan Dios ha tratat, conta d'història, un retor que s'uneix als anarquistes. És fantàstic, fantàstic. El llibre no té desperdici, per a que el busqueu en internet i li pugueu pegar una ullada. Acaba empresonat, curiosament, en el vaixell Uruguai, perquè se li acusa, això és un poc estrany, del robatori d'unes joies, aconsegueix escapar, va a París, on morirà en l'any 39. Morirà d'un problema pulmonar, curiosament en el metro, i crec que aquestes paraules recullen un poc el que sent i el que sentim. Y aquí sigo en nuestra hermosa tierra, contemplando en silencio las producciones hispanas, muchas de ellas realizadas por unos cuantos profanos de buena voluntad, pero sin pizca de métier. Digo, yo tinc això, yo soy experto en eso. Ello me muestra que todavía hay quien me lee y me recuerda. Cosa esta más que rara en nuestra confraternidad cinematográfica de España. La idea és que nosaltres intentem recuperar aquesta memòria i, sobretot, la qualitat de la seva producció artística. Després de la conferència, un epíleg en dues parts. José Estíbaliz, un edetà completament desconegut i ignorat al seu poble, mentre Paco Rosalén ens conta com un dels museus més importants de la península, a la seva part més destacable i molt prop del Guernica, té una sala cinematogràfica dedicada a Armand Guerra. I Toni Llibrer tanca la seva intervenció reclamant a l'Ajuntament de Llíria que restaure el record d'un dels seus veïns més il·lustres. Armand Guerra és que és un personatge impressionant. Jo el conegué en el 2001 gràcies als treballs de Francisco Gramunt i de la Fundació Salvador Seguí. I no m'ho podia creure. Correcte. Esta persona existeix? Bueno, per a que se feu una idea de la importància i que està tardant, no? Però s'està recuperant la persona, no? S'està recuperant. Una demostració que vos va a donar exemple de la importància que té aquesta figura. En el 2021 van fer, en companyia de Lupe i de Miguel Sintero, un viatge a Madrid per veure el Palau de Llíria, i també s'acostarem a veure el Reina Sofia. Resulta que el Reina Sofia al museu era en setembre del 2021. Havien acabat d'inaugurar l'ampliació del Reina Sofia i la reorganització dels salvaguardes. Total, que pugem a la segona planta, on estan allí les obres més importants, de Guernica, estan les obres de José Ordenau, de Dalí, de Joan Miró, no? I ens sorprengué que allí, en la segona planta, hi ha una sala dedicada a Armand Guerra. Sí, senyor. I que projecten les seues peris, la community, sí que és de veres, sí, senyor. En la segona planta, la més important del museu, una sala dedicada a Armand Guerra. I allí s'exhibeix la pel·lícula de la Comuna. 20 minuts, que és el que se conserva de la Comuna de París. Sí. Una sala dedicada a aquesta persona. És a dir, clar, el que tu has dit, el cine és que realment era un nou llenguatge que havia que explotar i ell el fica al servici del proletariat. I clar, això sí que era una novetat, i en el museu ho han tingut claríssim i han dit la persona que representa aquesta avantguarda en el cine és Armand. Efectivament, sí. De veritat, això és una demostració de la importància. I la veritat, ara l'altra, bueno, és que un personatge diu, bueno, és de Llíria, clar, és de Llíria i hi ha que reconèixer-lo, hi ha que valorarlo, no perquè sigui de Llíria, sinó per la importància que ha tingut la seva obra. Però també és una llàstima que així a Llíria continuï encara sent molt més conegut.
Jo proposí fa ara 8 anys fer una filmoteca en Gira, que és Filmoteca Armand Guerra. És de veres que una filmoteca és difícil, que cinema clàssic no pots exposar ni reproduir grans pel·lícules, i evidentment una filmoteca seria, pues, a lo millor, vale, per a minories, tal, però se podien fer moltes coses i almenys com a mínim quedaria de testimoni. Filmoteca de Llíria Armand Guerra. I ja no es perd el nom. I les generacions futures pues, ja parlen. Igual que se posa a una habitació o a un saló el nom tal, això ja permet que es mantinga com a mínim aquesta memòria. Sí. Fins ací l'exposició de Toni Llibrer a l'Aula de Ciutadania. Hem recuperat un nou personatge de cine i de museu que ens il·lumina amb les seues idees i les seues obres pensades per i per al poble. I fins ací el programa. Cròniques Edetanes. Un podcast del Camp de Túria. Amb històries, historietes, embolics i romanços dels nostres pobles.